Bon dia, som Sergi Vera del Parlament i estic aquí per mostrar-vos el nostre arxiu. Com veus, estem en les dependències comunes del Parlament, perquè l'arxiu no està ubicat físicament a cap lloc concret, sinó que se troba distribuït en diferents espais físics i virtuals. Però abans de xerrar-vos de l'arxiu, vos he d'explicar algunes dades sobre la història del Parlament com a institució. Diu l'Estatut d'Autonomia que el Parlament representa el poble de les Illes Balears, exerceix la potestat legislativa, aprova el pressupost de la comunitat autònoma i controla l'acció de govern. Ja, aquestes són les seves funcions. Però quina relació té això amb l'arxiu del Parlament? Molta, perquè en els documents es plasmen per escrit les funcions que desenvolupa la institució. El Parlament de les Illes Balears comença el seu camí el maig del 1983 i des del primer moment ja existeix l'arxiu. El 1983 és un any molt important per a la comunitat autònoma de les Illes Balears per tres fites històriques. El 1 de març es publica l'Estatut d'Autonomia de les Illes Balears al BOE. El 8 de maig hi haurà eleccions i el 31 de maig es constitueix el Parlament. L'arxiu del Parlament està format per documentació en paper i en digital. Tenim text, tenim vídeos, tenim àudios, tenim negatius, fotografies, des del 31 de maig de 1983 fins avui en dia. I per altra banda, a més de documentació sobre tramitació parlamentària, evidentment, tenim expedients de recursos humans, de contractació, assumptes econòmics, premsa i comunicació i també activitats de difusió com serien els concursos de dibuix i les visites escolars. Aquí, per exemple, tenim el primer llibre de registre de l'any 1983 al 1985. El registre és la porta d'entrada i sortida per relacionar-los amb l'exterior. La gran majoria de la part de tramitació parlamentària és consultable online. Entre el 1991 i el 2010 podeu consultar la informació dels expedients i a partir del 2010 teniu tots els documents públics per visualitzar-los en pantalla o descarregar-vos-els.